Sembla ser que algú més volia dir alguna cosa. Miquel, sisplau, molt concentrat. Bona tarda a tots. Abans que res, donar les gràcies a l'ANC pels actes que aneu convocant i referent faré un petit comentari de tots els que heu intervingut. Chema, eres muy grande, tío. Español es aquel que no puede ser otra cosa. Esta frase me la guardo y la haré servir. Por otra parte, te agradecería que las charlas que das sobre las pensiones, que por favor le hicieras en la otra parte de nuestro municipio, que es donde verdaderamente se puede hacer un trabajo en aquella gente que no está convencida para ir a votar lo que tiene que votar. Ràpidament, sí, Miquel, sí. Ràpidament, sisplau. També queda clar per part del Jordi que Catalunya és un país que regulem la llei d'acollida i no la d'estrangeria. Aquesta també és una gran diferència entre l'Estat, el que és Catalunya amb Espanya. Amb l'Ivan, ha quedat demostrat que tots els polítics que tenim al Parlament han ficat per damunt de tot el país. Recanvis en tenim. Tenim el Mas, l'OMS, la Irene Rigau, no ha quedat cap conselleria sense recanvi. I esperem que per molt que imputin o vulguin fer el que vulguin fer des d'Espanya cap a Madrid, al revés, de Madrid cap a Espanya, els recanvis els tenim i, per cert, tots a l'alçada, tots. L'últim, Miquel, Joan, sisplau. Ens agradaria molt a Santa Oliva que acabessis el teu acte amb la teva famosa frase de que algú ho havia de dir. Això ho hem de dir els altres, en tot cas.